Molt bona gent, avui us porto un vídeo diferent, avui toca vídeo amb la Gravel. Així us porto una miqueta de contingut diferent i espero que us agradi també aquest tipus de contingut, perquè tinc pensat portar-vos més vídeos. Així que avui em dirigeixo cap a l'ermita de Santa Margarida, per allà a Vilobí. Més o menys la ruta serà una hora, hora i mitja, depenent del temps que tingui, perquè avui també tinc un dinar i com sempre doncs arribaré just a temps. Però bueno, dit això, som-hi! Tell me what's the point if I lose myself? Spend a couple days with nobody else, holding in my breath just to see if I can find you in my dreams. Oh, I'm getting tired of losing faith in everything I see. The beauty in the stars above have lost their hold on me. Bueno gent, hem deixat ja la civilització, per així dir-ho. Ja estem en pista forestal. Ara baixaré cap a Can Busquets i d'allà ja em vaig en direcció a Vilobí cap a Santa Margarida. Així que som-hi! Doncs bueno gent, ja em trobo a Santa Margarida. Aquí hi ha l'ermita, com podeu veure. Si tiréssim cap aquí, agafaríem cap a Vilobí per un corriolet. Però bueno, jo aniré a buscar la pista per la que he pujat, en direcció com si anés en el PGA. I llavors tiraré cap a les Comes i de nou cap a Santa Coloma, així que ens falten una mitja horeta de camí. Al final faré una horeta, més o menys, ja que no vaig gaire bé de temps. Però bueno, seguim i ja ens veiem després. I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along. Yeah, we've been playing stupid games, the situation rotates, and they say communication, safe relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way, cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside, and let's make it right. Tell me baby, what's the problem? Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me baby, what's the problem? I'm only picking up what you're putting down. You'll be tripping, I don't know what about. So what's the problem right now? Okay, now hold up. Let me get something right off my chest. I've been meaning to read into it, time to put it to rest. Is it stress? Is it that I ain't answer your text? Don't you treat it like amnesia, you know I always forget. Stirring the pot real hot, watch how the plot thickens. Around the clock, tick tock, need more than 20 seconds to get your attention before it's on to the next thing and I'm over here again. Doncs bueno gent, ja estic a casa. Al final m'han sortit 22 quilòmetres, no sé si es veurà bé, bueno, quasi 23, una mitja de quasi 18, una hora i quart. Està bastant bé, ja avui era més estirar cames, oxigenar cames, que ja les començo a notar bastant carregades. Però bueno gent, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li un bon like, no oblideu seguir-me i ara sí, fins la pròxima.